A Platges de Muro, en aquests moments, es marida l'art i el vi. 20 artistes fan les seves creacions en directe mentre sona bona música i es cata vi de productors locals. Jordi Julià, conta'ns com va la posada en marxa d'aquesta iniciativa. Bon vespre, doncs molta gent aquí a Platja de Muro en aquesta primera edició de Vins en Bars. En total són 20 bodegues les que estan mostrant els seus productes i també hi ha cates per als visitants que estan passant ara mateix per aquí. També hi ha artistes, fins a 20 artistes de diverses disciplines com la pintura, l'escultura i també la performance i també la música en directe. Hi ha fins a 6 grups locals que ofereixen diversos estils com el pop, el funk o també el folk que es pot veure també aquí a Platja de Muro. S'ha de dir que dels 15 euros que costa l'entrada, 1 euro es destina íntegrament a l'associació Ondine, que és una entitat ecologista dedicada a preservar les platges de les Balears. Aquesta activitat es fa avui i demà aquí a Platja de Muro entre les 7 de la baixa i les 12 de la nit. Todo lo que sea arte, cultura y todo reunido, pues genial, me encanta. Home, és una oportunitat per conèixer el producte local i també els artistes locals i de Mallorca. Es una pasada, es un buen invento que se han hecho y nada, a disfrutarlo. Espero que haya mucha gente que lo visite porque vale la pena. Realmente el arte, el vino y la música vienen de lo mismo, vienen de un mismo origen. Entonces que se unan es volverlos a su origen. Creo que es lo mejor que se puede hacer.